cop, d'alguna manera, el que hem intentat és, per una qüestió de reactivació econòmica, de dinamització de la pròpia ciutat, fer-ho amb una altra dimensió. En aquest cas, vam jugar amb Àdim, que era garantia que això fos possible, i el que hem intentat d'alguna manera és fer una fira que no tingués res a veure amb el que s'havia fet fins ara. Majoritàriament el sector avui dia està demandant embarcacions de petita eslora i d'ocasió. Llavors, aquí pràcticament pots tenir una miqueta de tot, però pràcticament la totalitat de les embarcacions exposades o la major part són d'ocasió i entre eslores compreses entre els 5 i els 7 metres. En el cas de Sant Feliu de Guíxols, a més de nosaltres, com a empresa de pneumàtiques, és el lloc ideal per utilitzar el nostre producte. És la Costa Brava, que és el lloc ideal per una pneumàtica. L'expectativa és que ja han vengut alguna barca aquí a Sant Feliu i en principi creiem que aquest port, per al tema d'eslores petites i tal, pot ser molt atractiu.